Hola, bones tardes. Venc per una sessió, tinc bloquejos emocionals. I jo tinc una greixonera calenta per fregir-los. Seu, abans que el drama se me refredi. He provat meditació transcendental, però... Has provat de fer una truita de patates amb calma sense stories d'Instagram? Això sí que connecta, eh? I és que m'acosta molt viure el present. Perquè no has fet mai un sofregit. Si remenes en seny i sense mòbil veuràs el present a cuarades. Sabeu què passa, Pradina? És que jo tinc un problema amb la meva autoestima. I jo també en tenia, fill meu, jo també en tenia. Vaig fer croquetes, vaig escoltar en Biel Majoral i se me va passar tot. Però tinc ferides de l'infantesa, eh? I qui no? A mi me corregien amb una espardenya voladora, eh? La terapeuta del seguro diu que he de posar límits. He de posar un cartell a la porta de ca teva. Qui no dugui coca, que torni per anar vengut. També és vera que estic intentant reconnectar amb el meu nin interior. No l'has perdut, rei meu, no l'has perdut. El tens de dins, assustat perquè no saps fer un arròs brut, per dolera. M'agradaria trobar pau. Tu no necessites una teràpia. Necessites una Pradina que t'aixequi a les 7 del matí i te digui que feim encara que dormim. Quin consell m'ha donau? Sa pau és una olla a foc lent. I que ningú te telefoni mentre fas el brou. Gràcies, Pradina, gràcies. Me'n vaig. De res. I si dissabte vens, du coca, ho cura tot.